Bona tarda a tots. M'han convidat a acabar aquesta sessió d'avui llegint-vos dos poemes per tancar, doncs bé, per tancar la sessió i perquè us emporteu aquest record final de la vostra tasca en aquest curs. De seguida que em van encomanar em va venir al cap un vers de Gabriel Ferrater que en el poema Miralls parla d'una dona que diu que assumeix la seva tria, l'honor dels seus. I vaig pensar en això, en l'honor dels nostres, dels que són professors de llengua per estrangers. I no de qualsevol llengua, sinó del català. No perquè el català sigui bonic o lleig, ni perquè sigui més o menys que cap altra llengua, sinó per dues raons. La primera perquè és la nostra i la segona perquè la situació sociolingüística que viu aquesta nostra llengua fa que ensenyar-la al món tingui una significació política important i sigui una responsabilitat i, en definitiva, un alt honor, l'alt honor dels nostres. Per això us he escollit un poema de Maria Mercè Marçal que s'adreça a una persona no catalanoparlant que parla, com veureu, no amb perfecció de formes, però sí amb amor i amb llibertat. Us el llegeixo. Es diu Llengua A. Em parles català i els teus ulls, conjugats amb verbs d'amor, capgiren de tant en tant les normes. Amor, no vull mai més perfecció de formes si no hi trobo el teu deix que atia llibertats. Amb mots metges la nafra mortal que un vent salvatge, imperio en llengua morta que no és pas la teva, m'obria terra endins. I em veu, amb sang romeva, tendinces en la carn que endurava l'ultratge. Em parles català i el meu desig s'ullprèn pel teu gest solidari que no demana hostatge, per la teva arrel viva que estors, exiliada. I és per això que espero sentir, quan tot s'encén i tot abri de cau, als confins del viatge, un te deseo, així, amb essa de Granada. I acabo també per petició dels organitzadors amb una prosa poètica meva que es diu El Sabès. Conec la por dels teus ulls a l'alba i l'espatec de les flames, el crepitar amagat dels boscos, la bogeria dels ocells obrint-se camins d'aire. Érem tots dos una hipòtesi molt vaga, els llindars de la son, el vertigen del dubte i de la nit felina. Ja no caminàvem. Sèiem dalt d'una muntanya on havíem trescat, insaciables pels senders costeruts de l'ànima. No reies, no em miraves. Tenies els ulls clavats en les flames, els ulls dues flames que no trigarien a fer-me totes les rutes de la cendra per dintre. Molt cruels i molt velles. I jo t'esperava, a la gatzoneta dalt d'un cim rocós ple d'esculls dificilíssims, tentinejant a un esglai de l'abisme. Vens si em salves? Vens si em saltes? Conec els filons de la por dels teus versos, l'animal arraulit dels teus polsos, el triangle escalè dels teus gestos, el retorn dissonant del teu gust quan m'allunyo, el sabor amargant de la taronja que em dones. M'he après totes les albes, m'he après tots els sorolls quiets de la matinada, el bosc, l'ocell, les pedres, la fusta, les flames. I ara, quan del nostre caminar plegats en direccions sens dubte oposades no me'n queda sinó un grapat de pedretes dringuejant a les butxaques, un flascó de vidre buit i tota aquesta pols a les sabates. Ara que ja em sé de memòria el rosari de la pena, ara que ja et saps de memòria les filigranes de la llenya a les soques, ara ja m'he tornat gorga profunda, mort i passió, 3 dies sense pa i deliris d'aigua. Ara ja duc que dins del pit la nit sencera. Moltes gràcies. Moltes gràcies també, doncs, per aquesta tasca vostra de fer conjugar amb verbs d'amor la nostra llengua. Mercès.